estem en directe, Òscar Merino, al carrer a Poblenou, si no m'equivoco, per saber quin és el nivell de les matemàtiques de la gent de peu, no? Molt bon dia, Sergio. Sí, com estàs? Estem aquí a Barcelona aprofitant. El dia de les matemàtiques hem sortit al carrer per veure quin és el nivell general que tenen els barcelonins i barcelonians per aquí. Haurem de buscar persones per contestar les nostres preguntes i a veure si per mi vinga, doncs, en tot teniu, Òscar. Aviam, una mica de joves, una mica de grans, a veure què podem fer per aquí. Mira, anem a aquest parc. Tens unes preguntes preparades, que... això sí. Després, sí, l'Albert... Sí, tinc preguntes preparades. L'Albert, no el nostre matemàtic greus, de confiança. Jo crec que podran respondre bé. Però veurem, a veure què ens diuen. El que et deia, Òscar, que l'Albert després... Hola, bon dia. Voleu sortir a la tele? Estem fent... No? No, no gràcies. Són preguntes de matemàtiques. Vinga, va, que s'animin. Bueno, en castellà no te lo digo. ¿Sí? ¿Queréis salir? Hoy es el día de las matemáticas, estamos aquí en Sense Control para responder preguntas, a ver qué nivel general hay sobre jóvenes adultos con las matemáticas. Entonces, ¿estáis preparados para la primera pregunta? Es una pregunta simplemente. ¿Cuántos segundos tiene un día entero? Os digo tres respuestas, ¿vale? ¿Cuántos segundos? 37.500 segundos, 63.765 segundos o 86.400 segundos. Aviam que diuen, enfoca'ls-hi el micro, 63.765. Lo siento, la C, 86.400 segundos. Pero muchas gracias, ¿eh? Incorrecta, mare de Déu. Ai. Crec que tens... Incorrecta, bueno, no passa res, és normal. Vist... No tothom sap quants segons Clar. Té un dia sencer. Òscar, però deixa'ns parlar un moment. Ara busquem per aquí. No ens escolta, jo crec, que... l'Òscar. Ens sents, Òscar? No, us escolto superpoquet, perquè aquí hi ha un xivarri guapo, aquí a Poblenou. Guapo. Però bueno, mira, agafem aquest home d'aquí. Jo de memòria no ho sabia, però ho he fet 24 per 60 per 60 i llavors arribem a 80. Molt bon dia, senyora, com està? Vaig molt de pressa. Molt de pressa. Molt de pressa. Avui és el dia de les matemàtiques i li farem una pregunteta i veurem quin és el seu nivell de matemàtiques. Vale? Et dono una pregunta i tu m'has de contestar. Digue'm els quatre primers dígits del número pi. 3, 14, 16. Molt bé, senyora. Correcte. Un aplaudiment per la senyora, clar que sí. Molt bé. Encara me'n recordo. Molt bé, senyora. Ja està? Sí, ja està lliure. 3, moltes gràcies. 14 i 16, clar que sí, l'ha encertat. Molt bé. Molt correcte, la veritat. Molt bé, molt bé. Dona. A veure qui podem ara... Mira, aquest home. Hola, bon dia, no? Una persona. No, diuen que no. Com veuen un micro... No passa res. A veure, sí, no, té pànic. No, no passa res. A veure si agafem algú per aquí. Si mira aquest home que està aquí mirant coses. Última persona, Òscar, última persona, va. Última persona, vinga. Perfecte. Hola, bon dia. No? No? Bueno, en castellano tampoco? Tampoco. Una pregunta sobre matemàtiques? Bueno, mira, de nada. No vol, no vol. No la gent res. És que està molt enfeinada. Clar. Mira, mira, aquesta senyora que I està mirant. I mira la senyora, mira la senyora. Senyores tenen bon molta dia, senyora. Gràcia. Vol contestar una pregunteta per televisió? De les matemàtiques? Ui, sí, surt corrent, la senyora. Ui, ui, ui. Surt corrent, jo no atracaré. Ah, escolta't, matemàtiques, marxat. Mira, aquesta senyora és aquí. Aquest senyor. Hola, bon dia. Volen contestar una pregunteta sobre el dia de les matemàtiques per aquí, per Sense Control? Perdona, jo... No? Apropa el micro, sisplau, Òscar, que si no, no escoltem el convidat. De les matemàtiques. Sobre matemàtiques generals. Òscar! No fa falta. Digue'm. Apropa el micro al convidat, sí, si no, no sentim. Perdó. Que no t'escolten. No m'entrevistant i no se sap amb qui, no? Sí, exacte. Com se diu? Carme. Molt bé, Carme. Està preparada per contestar una pregunteta? Només una. Només una, no li dono la última paralles. Quin és el número prim més petit? Prim? Sí. Però prim, denomina'm què és prim. No tinc ni idea, fixa't. Aviam, el nostre company ens ho respon. Què és un número primer? Suposo que referim bueno, quasi, a un nombre primer. No, nombre primer. Sí. Vol un altre i provem? Va, comença. Bueno, l'última. Va, vale. Quin és el número, el valor numèric del nombre en romà L? L, pot ser 50? Molt bé, senyora. Molt bé. Correcte. Sí. Moltíssimes gràcies. Molt gràcies, Òscar Merino, per moltes estar gràcies. Al carrer avui, bueno, al Sense Control. Això seria el resum. Aquest és el resum. Gràcies, sí. Òscar. Moltes gràcies. Una abraçada molt gran.